El Casal de Barri de Sant Andreu posa en marxa la seva oferta d'activitats. Aquest és un dels tallers que s'hi ha engegat. El curs d'aeris ha tingut molt bona rebuda. Hi ha hagut gent que s'ha quedat en llista d'espera. Estic molt contenta de venir per l'oportunitat que suposa de tornar a fer teles i anar al Casal, un espai que estava millor que on ho fèiem antigament. Bueno, la veritat és que és bastant interessant. O sigui, també és fer una mica d'esport, gestionar una mica el cos, físicament, no bé. La secció de cuina també ha tingut molt èxit. En total, gairebé unes 200 persones participen en la quinzena de tallers del Casal. També han començat les reunions entre les entitats per a la gestió ciutadana de l'equipament. N'hi ha una trentena que tenen aquí la residència i encara s'esperen més propostes. Estan arribant constantment, dia a dia. Projectes d'entitats o de col·lectius o de gent nova amb diferents projectes i que anem incloent sempre totes les possibilitats i hem d'anar encaixant totes les peces perquè tothom tingui aquesta part i se'l senti seu i tingui aquell espai que necessita i aquelles necessitats vitals per construir el seu projecte. Aquests dies també s'ha inaugurat aquesta exposició d'aquarel·les de llocs de Sant Andreu i ha programat cinefòrums i representacions de teatre.